Fa molta il·lusió veure aquesta sala tan plena, no hi ha com tenir persones interessants perquè ens facin xerrades que atrau molta gent. Això, no m'entretindré gaire, us dono la benvinguda en aquest acte previ a l'assemblea de socis que ens toca fer cada any de la institució, els que esteu a la sala especialment, però també els que estiguin des de casa, doncs gràcies per seguir l'acte. Com a previ a l'assemblea, el que tenim és el nomenament del soci d'honor d'aquest any, que hem decidit que li concedíem a en Quique Ballesteros, a l'Enric Ballesteros, i que també li vam demanar doncs, a una persona que forma part del nostre Consell Directiu en aquests moments, l'Esther Garcés, que ha treballat, bueno, que el coneix de molt a prop perquè està en colze a colze, com qui diu, i que ens faci la glossa inicial. Llavors, Esther, si vols presentar-nos en Quique, gràcies. Doncs bona tarda a tothom. Em fa molta il·lusió, és la primera vegada que presento un soci d'honor i em fa molta il·lusió que sigui en Quique. Doncs tinc l'honor de presentar-vos el soci d'honor d'enguany, l'Enric Ballesteros Sagarra, i li direm al Quique perquè jo l'he conegut així i sempre he estat així. En Quique és un investigador amb una àmplia trajectòria científica, és doctor en Ciències Biològiques, Premi Extraordinari de Llicenciatura i Doctorat per la Universitat de Barcelona i ha treballat com a professor d'Ecologia a la Universitat de Barcelona dels anys 1985 al 1986. Posteriorment, el 1986 fins a l'actualitat, ell és investigador del Centre d'Estudis Avançats de Blanes del CSIC. De fet, jo el vaig conèixer en els meus cursos del doctorat, que no direm l'any. I de fet, també va ser vicedirector del CEAP del 96 al 98 i director del Centre de Recerca del 1998 i 2002. En Quique també va ser secretari de la institució, amb un recorregut molt llarg des del 1985. Fer un breu resum del currículum del Quique és un repte, perquè podria explicar moltíssimes coses. Ja us dic que els premis ja ni els passaré, perquè en té tants que estaríem aquí molta estona. Però sí que us faig una pinzellada del que penso jo que és rellevant de la seva persona. I té tantes inquietuds científiques que l'han portat a fer moltes coses. És membre del Comitè Científic de la Reserva Marina d'Escàndola, a Còrsega, França, cosa que ja us dona una idea de que ell és un investigador gairebé, podríem dir, universal. És membre del Comitè Científic Conservatori Botànic de Còrsega, també a França, membre de l'Institut Menorquí d'Estudis, de la Comissió Assessora de Conservació de la Flora a Catalunya. No segueixo, perquè podríem estar aquí amb un llistat molt llarg. Com he dit, les inquietuds científiques del Quique l'han portat a explorar molts camps diversos de recerca. El que sí us diré és que en Quique està considerat un dels pioners en els estudis de l'estructura i la dinàmica de les comunitats vegetals marines, així com l'estudi de la relació entre aquests hàbitats marins, costaners i els factors ambientals. Però al llarg dels anys ha anat ampliant i aprofundint en moltíssims temes i moltes aproximacions fins en realitat construir un corpus de coneixement teòric i experimental imprescindible per entendre l'ecologia de les aigües costaneres. És un corpus que abasta des de l'àmbit més local, la seva estimada Tossa de Mar, passant per l'àmbit regional i fins a arribar a un àmbit global. No mencionaré doncs, que té una extensíssima xarxa de col·laboracions arreu del món, molt sovint basades en amistat personal, i la llista de coautors dels seus treballs és llarguíssima, abasta els cinc continents. I com a punt destacat podríem dir doncs, que la xarxa que menciono doncs, té implicacions com en el projecte Pristine 6, del National Geographic, que ha contribuït a conèixer les zones més verges i pristines del nostre planeta i ha contribuït a protegir-les pel futur. Tota aquesta trajectòria acadèmica d'en Quique ha cristal·litzat en moltes publicacions, en revistes, des de les més locals fins internacionals, les més prestigioses a nivell internacional, com diversos llibres. Us mencionaré només un,
que a mi me fa il·lusió perquè jo la seguia. Era la guia, és la guia d'algues marines per a taxònoms d'algues del Mediterrani. Dins de l'àmbit marí, en Quique no s'ha quedat només en l'àmbit acadèmic, sinó que també el seu treball ha abordat aspectes de gestió. La implementació de les directives europees, com la directiva Mar de l'Aigua, doncs ell ha treballat moltíssim en el disseny, el seguiment d'aquests mostretxos, les àrees protegides, els seus estudis sobre espècies invasores, per citar alguns exemples, i de fet en Quique està aquí amb un grup molt gran del CEAP que tenim aquí acompanyant-nos. Una de les característiques destacables d'en Quique com a científic és la manera en què combina dos aspectes, els coneixements d'història natural amb el marc conceptual ecològic. La manera que fa aquesta combinació li ha permès fer avançar la ciència amb els dos sentits. De fet, el Quique és un dels taxònoms d'algues marines més reconeguts del món. I aquests coneixements es fonamenten amb la capacitat que té d'observació i dedicar moltes hores, tant en el microscopi com a sota l'aigua, que crec que és el que li agrada a ell, passar-se hores sota l'aigua. Cal dir que aquests coneixements taxonòmics no l'han limitat i ja fa anys que va traspassar el camp de les algues, no? Com per abastar altres coneixements taxonòmics amb peixos, coralls i flora vascular terrestre, com la flora aquàtica dels llacs dels Pirineus, però també els bolets. Aquesta taxonomia el que fa és que la ciència que fa en Quique vingui d'aquesta observació naturalista en general, però que ha anat nodrint tota la seva recerca molt més funcional. Llavors, ja acabo, perquè l'interessant és que parli ell, no parli jo, no? Per acabar, jo vull fer una mica més de consideracions més personals, perquè aquest és el seu currículum, però com a persona, primer de tot, en Quique crec que és un naturalista en el sentit més ampli de la paraula. La seva passió per la natura és molt evident en cada conversa, en cada projecte que té. És un observador incansable, sempre amb els ulls ben oberts, a sota l'aigua. I el seu interès per tota mena de vida l'ha conduït d'una manera cap al món de la ciència. O sigui, l'observació de la natura l'ha portat a la recerca. I aquest viatge no ha estat casual. Aquest viatge ha estat guiat per una curiositat i l'admiració del funcionament dels ecosistemes que ens envolten. A través dels anys, en Quique ha desenvolupat un ampli coneixement que abasta una gran varietat de disciplines científiques, cosa que li permet tenir una visió molt global i integradora de la natura. Destilar el fenomen Quique no és fàcil, però si ho hagués de fer en poques paraules, diria que és una persona que viu la natura amb una intensitat i una passió que són contagioses. La seva trajectòria ens recorda la importància de mantenir viva aquesta curiositat, de qüestionar-nos constantment el que sabem i mai deixar-nos de meravellar davant de la complexitat del món. Els naturalistes com en Quique no abunden. Més enllà del seu coneixement, el que realment distingeix el Quique és la seva capacitat d'opinar amb criteri propi. Ell reflexiona profundament sobre allò que observa i aprèn. I aquest enfocament el converteix no només en un expert del seu camp, sinó també en un pensador independent i original. I ja sense més preàmbuls, jo crec que us haig de deixar amb ell, que segur que ens ofereix aquesta visió que us he intentat explicar. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies, Esther. Abans que res, volia agrair a la institució, al Consell Directiu o qui sigui que m'ha aconseguit aquest premi. Jo veig molta gent molt bona per Catalunya i membres de la institució, o sigui que bueno, podia ser jo, podia ser un altre, he estat jo. O sigui que estic molt agraït. Afegir paraules a les que ha dit l'Esther em sembla que no cal. No cal perquè, no sé, sembla, no sé, parant per part meva, no? Llavors, doncs, l'Esther ha dit moltes coses, totes elles bones, i em sembla que no cal, no val la pena afegir res. Moltes vegades la gent de fora et veu més com ets que tu mateix i deixem-ho així. Jo volia fer un pensament
un pensament que és proper en el temps, perquè la setmana passada em va deixar el meu pare, que en pau descansi, i ell va ser el que em va proporcionar aquesta, diguem, passió per la natura. Des de ben petit, ell era president de la Federació Catalana d'Activitats Subaquàtiques, anàvem al mar, si fèiem el temps d'anar a buscar bolets, anar a buscar espàrrecs, a veure el temps que feia, veure les onades, i tota aquesta, aquestes vivències de petit doncs, em van marcar, i vaig dir, a veure, què he d'estudiar jo per poder estar tant de temps com pugui a la natura, no? I el resultat, almenys en aquella època, ara hi ha més carreres, era obvi, no? Que era estudiar biologia. I bé, en seguida, doncs, ja doncs, amb les classes particulars que feia, fins i tot abans d'estudiar biologia, em vaig comprar la primera lupa, el primer microscopi, i vaig començar a investigar des dels líquens, les algues, les plantes superiors, tot el que se'm posava a tiro. Vaig fotocopiar la flora europea, les flors dels líquens, els llibres de bolets, tots els meus recursos els gastava en formar-me, però no era formar-me, era aquesta voracitat d'aprendre, d'anar a la natura, i no és ben bé que aprenent els noms de les espècies entenguis la natura, però jo penso que és un primer pas imprescindible o molt necessari, no imprescindible, però molt necessari, per tenir una visió general de com pot funcionar aquests ecosistemes. No? I jo penso que la clau de tot això està en la meva infància i joventut. Després, un cop ja estàs embalat, allò no hi ha que ho pari, perquè ja era malaltís, o sigui, jo no he tingut nòvies, perquè és que no tenia temps de tenir nòvies, era massa apassionant la natura i tot el que hi havia allà. A més, les noies et donen carbasses i la natura sempre et dona il·lusions. No? Això és una mica de xiste, però bé, vull dir, estava totalment absort per la natura. Afortunadament, aquesta absorció ha baixat i doncs ara jo diria que sóc més persona, abans era una espècie de bitxo raro. Bé, jo per això volia fer referència al meu pare, perquè va ser una peça imprescindible en aquesta, no amb la formació, perquè no, però sí amb aquesta passió per la natura. I una altra reflexió que volia fer, que això m'entristeix bastant, és, com us ho diria, aquesta deriva de l'ecologia, de les ciències naturals, cap a aspectes que no tenen a veure amb la història natural. Llavors jo veig molts ecòlegs molt, molt famosos, o sigui, realment ecòlegs punters en el món, que no saben història natural. I això per mi és un problema bàsic, perquè penso que sense haver vist l'ecosistema, sense haver-te empapat de l'ecosistema, és difícil, no dic impossible, fer les preguntes adequades per solucionar els problemes o per entendre com funcionen aquests ecosistemes. Em direu, home, aquí què? Això no és així, perquè els tios que estudien, o noies, que estudien doncs, no sé, els microbis, doncs no poden fer-ho. Sí. O el que estudia l'Ester, no? els protistes, les algues microscòpiques, etc. Però tot i així, jo em sembla que sí, que aquest contacte amb la natura et proporciona un sentit, una comunicació amb la natura, que penso que fins i tot amb els microorganismes també d'alguna manera, a molt menys nivell, evidentment que les coses que es veuen doncs traspua en el coneixement. Vaja, moltes vegades me'n recordo una frase del meu professor, Ramon Margalef, que deia, és important de tant en tant seure's i veure fluir l'aigua d'un riu i veure les fulles dels arbres, no?, bellugar-se. És a dir, que per qualsevol ecòleg penso que és important aquestes estades en la natura, aquestes estades de reflexió profunda, de comunió amb la natura, perquè no només et formen com a científic, sinó almenys a mi m'han format com a persona. I a mi m'agrada molt sortir al mar i a bosc o a muntanya sol, perquè moltes vegades
és quan tens aquests moments més intensos amb tu mateix. No? Això ja no té res a veure amb la història natural, però penso que tot va plegat, no? Perquè la història natural, de fet, és un voler explorar, un voler aproximar-se a la natura, i has de ser tu que has d'estar predisposat a fer aquest esforç. Jo quan veig els nanos d'ara enganxats a les tablets i als mòbils jugant doncs, a guerres, no sé què juguen, en lloc d'estar passejant per la natura, m'entristeix i també em fa pensar de com seran aquests científics del futur. No? Seran molt teòrics, seran molt... Com concebiran els ecosistemes? Quines preguntes es faran? No? I jo penso que una de les missions que té la institució precisament és mantenir aquest esperit en els joves, no? Viu, que és una cosa molt difícil, ho conec, eh? Però jo penso que si no hi ha, i coincideixo amb altres gent que penso que són professors meus a nivell internacional, que pensem que la història natural és bàsica per bastir uns fonaments ecològics forts per comprendre els ecosistemes. Bé, no vull estendre més, hi ha feina per fer avui aquí, i volia agrair de nou a la institució catalana per haver-me distingit amb aquest premi o membre d'honor, no sé com és. Moltes gràcies. És un premi que pesa una mica. Sí, ho veig, ho veig. Ja te donarem una bossa perquè el puguis portar. És aquest emblema nou que ens hem, no, que hem començat a preparar aquest any amb les lletres de la institució i l'agraïment a la persona que rep el reconeixement, en aquest cas Enric Ballesteros Segarra, soci d'honor de la institució l'any 2024. Moltes gràcies per tot, per tot el que has fet, per acceptar el premi. És un premi que hem decidit en el Consell Directiu. Com tu bé has dit, tenim al país força persones que el mereixen i és difícil decidir qui, però bé, doncs t'ha tocat i estem molt orgullosos i molt contents d'això, de tenir-te amb nosaltres. Moltes gràcies. Val, doncs avancem. Ara tornarà el nostre soci d'honor, però ja m'ha dit que sortiria un moment per despedir familiars que l'havien vingut a acompanyar en aquest moment. També vam demanar a la Clàudia, que te dic bé el nom, que a vegades sí, que, sí. No sé, que ho vaig dient de memòria i la memòria ja falla. La Clàudia va rebre l'ajut a la dona naturalista que vam concedir l'any 2022. Com sabeu, és un ajut que ens vam proposar de lliurar juntament amb el Premi Torres Folon, juntament no, al mateix moment que també fèiem el Premi Torres Folon, perquè vèiem que no hi havia, que difícilment eren noies les que estaven al davant de projectes, i llavors vam convocar l'ajut dona naturalista. I ella té el de l'any 2022, vol dir que ha tingut dos anys, tenen, el premi és per un o dos anys de fer una recerca naturalística, i com que ara l'ha acabat, doncs ens el ve a presentar, aquest tema tan bonic de veure del fang, eh? Vull dir que és que ja només el nom és poètic i genial. Tens la paraula, Clàudia. Va ser que allà que veuré les diapos més bé. Bueno, moltes gràcies. Bueno, en primer lloc, agrair a la institució aquest premi, aquest ajut, per poder dur a terme aquest treball. És un treball que he pogut liderar amb el suport també de l'equip de recerca en papallones del Museu de Ciències Naturals de Granollers. I bé, ara passo a presentar-vos els resultats d'aquest treball. Bueno, per posar-ho una mica en context, en el context actual de canvi global i amb les sequeres cada vegada més persistents i més severes, conèixer l'ecologia de les espècies i quins són els requeriments que els seran limitants en aquestes condicions, doncs és molt rellevant per poder conservar aquestes espècies. Concretament, doncs, el cas de la sequera a casa nostra ha sigut molt rellevant els darrers anys i justament l'any en què vaig dur a terme l'estudi, l'any 22. I parlant una mica de dades, hi ha el programa de seguiment de papallones de Catalunya, que és el CBMS,
que l'any 2022 doncs, teníem aquestes dades de la majoria d'espècies van patir aquesta sequera i les espècies més afectades van ser les de la regió mediterrània àrida, que és la regió més seca, que és bueno, la que veieu marcada de color carbassa. I bé, doncs, en aquest context de sequera i en què veiem que les papallones diurnes doncs, es veuen molt afectades per la limitació de recursos, sobretot de, doncs, de plantes per les erugues i de les flors del nèctar, doncs, en aquestes condicions les papallones poden veure limitada l'adquisició d'aquests recursos. No? Nosaltres ens centrarem, però, en uns altres recursos, a banda d'aquests, de les plantes i el nèctar, i el que hem estudiat és l'ús del fang com a recurs, que a priori pel que s'ha estudiat és un recurs complementari a les plantes. Bé, el comportament es coneix en anglès amb el nom de mud paddling i nosaltres l'hem traduït en beure del fang. És un comportament que duen a terme les papallones i altres insectes i que consisteix en això, en obtenir sals minerals i aminoàcids d'altres substrats diferents al nèctar. Els substrats pot ser el fang, però també n'hi ha d'altres, com la suor, els exudats dels arbres o de les flors, els excrements o la carronya, per exemple. S'ha hipotetitzat que l'origen d'aquest comportament en regions més seques, més àrides, pot ser degut a la necessitat d'obtenir aigua a través d'aquests doncs, substrats. És una hipòtesi que no està confirmada i nosaltres n'hem extret uns resultats, però encara cal estudiar-ho més. Però bueno, això us ho diré més endavant. Aquest comportament genera un efecte crida, de manera que és molt comú observar aquestes agrupacions de centenars d'individus de papallones en el que nosaltres, bueno, en el que anomenem abeuradors de papallones. Vale? És a dir, agrupacions de molts individus de papallones li van del fang. Aquest és un vídeo d'aquest estiu al Ripollès, cortesia de l'Andreu, que està allà. I bé, això és el que hem estudiat amb aquest treball. És un comportament que ha estat molt estudiat als tròpics i que se sap que la majoria d'individus que ho fan són mascles joves i que ho fan per obtenir sals minerals i aminoàcids que després transmetran a la femella en el moment de la còpula per millorar la fecunditat. No obstant, a les regions temperades ha estat poc estudiat aquest comportament i és per això que doncs, tirem aquesta primera pedra amb aquest estudi. Els objectius d'aquest estudi eren, en primer lloc, caracteritzar una mica la comunitat de papallones que du a terme aquest comportament, veure si també són mascles joves els que ho fan en aquestes regions temperades, i en segon lloc, veure com afecta la climatologia en l'activitat en els abeuradors, tant amb la temperatura com amb la precipitació. Cosa que trobem, bueno, és rellevant en aquest context de sequera, també. Vale. Per fer-ho, hem escollit dos punts on sabíem que hi havia abeuradors de papallones. Una a la regió mediterrània, humida, que és a Gerri de la Sal, està al Prepirineu, i l'altra és al Catllà, que està al Ripollès, a la regió subalpina. Aquests punts es troben dins de transectes del CBMS, que és el programa que he comentat abans, i que això ens ha permès poder comparar les dades dels abeuradors amb dades de tot el transecte durant les mateixes dades i dates en què vam fer el treball de camp. Sí, bueno, això és un mapa de tots els punts que hi ha per Catalunya i amb els cercles he marcat els que hem estudiat. Aleshores, per una banda, vaig fer els mostrejos a camp, en vam fer 6, cada 15 dies aproximadament, i amb 4 censos cada dia.
d'aproximadament 15 minuts. En aquests censos doncs, anotava l'abundància, la riquesa, el sexe, l'estatalar i també si formaven gremis o no. Els gremis són agrupacions de dos o més individus en elaborador. I en segon lloc, ui, ara no passa. En segon lloc, vam col·locar una càmera de fototrampeig a cadascun dels abeuradors. L'abeurador té aquest aspecte, o sigui, els vam col·locar en marges de rieres on sabíem que sempre hi hauria aigua durant tot el període de mostreig. Aquestes càmeres es van programar per fer fotos cada 30 minuts, de 9 a 6 de la tarda, en el mateix període en què es van fer durant tot l'estiu, de juny a agost. Amb aquestes imatges hem pogut calcular l'abundància d'individus, però no identificar les espècies. Després us ensenyaré millor. Sí que algunes es podien identificar, però la majoria no. I bé, remarcar que aquest és un estudi pioner en l'ús de càmeres de fototrampeig per estudiar abeuradors de papallones, perquè sí que s'han utilitzat per documentar interaccions amb flors, però no per documentar comunitats més grans de papallones. I les dades climàtiques les vam treure del Meteocap, de la Pobla de Segur, en el cas de Gerri de la Sal, i d'una estació meteorològica a menys d'un quilòmetre de l'abeurador del Catllà. Bé, els resultats van ser, en els censos presencials, vam enregistrar 1.462 papallones de 70 espècies, a Gerri de la Sal, 643 individus de 53 espècies, que correspon al 78% de la riquesa de l'itinerari del CBMS. I en el Catllà, 819 individus de 39 espècies, que correspon al 61% de la riquesa d'individus que trobem a l'itinerari del Catllà. Aquest és el llistat d'espècies més comunes, o sigui, més abundants a cadascun dels itineraris. I bueno, la majoria pertanyen a la família dels hespèrids i dels licènids, ho he marcat així, i al Catllà també hi havia bastanta abundància de Melitaea, que és un nimfàlid, però això, la majoria d'individus duent a terme eren licènids i hespèrids. També dic que les espècies més abundants dels abeuradors també eren les més abundants a la zona, segons les dades del CBMS. I un resultat rellevant és que hi ha espècies que han aparegut bevent del fang que no han estat observades durant els transectes del CBMS i que, per tant, doncs és una informació que si no, sense fer aquests estudis als abeuradors, doncs ens haguéssim perdut. No? Són les espècies que estan marcades amb color més fosc a cadascuna de les barres. I bé, això, remarcar que els abeuradors són punts d'atracció importants per la fauna local. Més resultats. A banda d'individus bevent del fang, també vam observar bastants individus bevent l'ivan d'altres substrats, com aquest salze que estava al costat de l'abeurador de Gerri de la Sal, on vam observar nimfàlids i satírids, que són dues famílies de papallones diurnes, i aquí hi ha, per exemple, una Patura ilia i aquí dos Brintesia circe. També al Catllà vam observar l'espècie Polygonia cealbum, que també és un nimfàlid, i pel que fa l'ivan d'excrements, també vam observar totes les famílies l'ivan d'excrements. Per tant, d'això també n'extraiem que els nimfàlids i els satírids sí que tenen preferència tant pels exudats dels arbres com pel fang o els excrements, però els licènids i els hespèrids, sobretot, doncs, tenen més predilecció pel fang i pels excrements i no tant pels exudats de la flora. També pel que fa als gremis, és el que he comentat, les agrupacions de dos o més individus, aquest mecanisme no el fan servir totes les espècies. Segons Burger i Gottsfield, ho fan servir algunes espècies com a recurs per tal de reduir la depredació individual, és a dir, protegir-se amb el grup. No?
però hi ha altres espècies que fan servir doncs, la tècnica, bueno, la seva coloració críptica com a camuflatge. Les famílies que més duien a terme els gremis eren sobretot licènids i hespèrids. En menor mesura, bueno, el gènere Melitaea també en feia bastants, i en menor mesura els piàrids. Pel que fa a la proporció de comprovar si també els individus que duen més a terme aquest comportament a la regió temperada, si també ho fan els mascles joves, vam poder veure que sí. La majoria d'individus, bueno, el F és femella, M és mascle, EU són individus nous o joves i E3 són individus vells, doncs es veu que la gran majoria són mascles joves. Això és una imatge de la... Bueno, ara passaré als resultats de les càmeres de fototrampeig. Això és la imatge del Gerri de la Sal. Aquí, a priori, potser no veieu res. Heu vist alguna cosa? Si us hi fixeu, aquí hi ha una papallona, és una Brintesia circe. També un altre exemple aquí. Aquest és el del Catllà. Aquí veieu alguna cosa? Aquí baix hi ha una Aglais urticae, i aquí, per exemple, aquí es veu millor. Bueno, aquí n'hi ha quatre que es veuen una mica millor. Tindríem una Melitaea, un Timelicus, una Paturailia i una Erebia. Però bueno, com veieu, parar-nos a identificar cadascuna de les espècies era complicat. I bàsicament el que vaig fer va ser comptar abundància, comparant una imatge amb la següent, de manera que era més senzill de veure. Vale, aleshores, amb aquestes dades vam poder estudiar doncs, quin era el patró d'activitat. Vale? Vam fer córrer aquests dos models, GLM, i mirar el patró d'activitat, si la temperatura i la localitat tenien un efecte diferencial en l'abundància, i també l'efecte de la precipitació del mateix dia i del dia anterior. Aquests són els gràfics resultants de les dades de les càmeres. En color més claret, bueno, en blau tenim el Catllà i en verd Gerri de la Sal. Més claret tenim l'abundància i més fosc la temperatura, i en vermell la precipitació. Bueno, vam poder veure que el patró d'activitat és clarament una corba unimodal, on al principi puja més ràpidament i la baixada és més gradual. Aquest patró es correspon també amb el patró d'activitat general de les papallones. Per tant, no era una gran sorpresa. I bueno, el pic d'activitat és al migdia, en tots dos casos. Després vam observar diferències entre les localitats. Hi havia més activitat a la regió alpina, subalpina, que no pas a la regió temperada. I l'efecte de la temperatura era positiu en els dos casos. Amb la diferència que, en el cas del Catllà, quan la temperatura era extrema, és a dir, Gerri de la Sal, perdó, que és la regió mediterrània, quan la temperatura era extrema, doncs l'abundància baixava. Això pot ser degut a adaptacions locals de les espècies a diferents climes, però també, si us hi fixeu, a Gerri de la Sal la temperatura màxima és de 40, mentre que al Catllà és de 30. Per tant, al Catllà mai s'arriba a aquesta temperatura extrema, i això pot ser degut, bàsicament, a la disminució de l'activitat en general de les papallones quan la temperatura és massa alta, també perquè poden entrar en un xoc tèrmic, no? de tanta calor. I bé, en últim lloc tenim l'efecte de la precipitació. La precipitació del mateix dia afecta disminuint l'activitat. Això és una cosa que no ens sorprèn, perquè quan no fa sol l'activitat de les papallones baixa. Però la precipitació del dia anterior, és a dir, els dies en què havia plogut el dia anterior, l'endemà l'activitat també disminuïa. Això, com que en el període d'estudi va ploure poc, sobretot a la regió mediterrània,
Cal seguir-ho estudiant, vale? Però ho podem associar a diferents casuístiques, no? Per exemple, que un efecte de dilució, és a dir, el ploure es generen altres abeuradors i no és que l'abundància de papallones baixi, sinó que l'esforç es reparteix entre els altres abeuradors. O que ja, a l'haver plogut ja hi ha aigua disponible en el nèctar de les flors que abans era més limitat, o la dissolució de les sals del propi abeurador i que, per tant, vagin a buscar llocs amb major contingut de sals. Nosaltres no vam mesurar el contingut de sals, per tant, tot això són hipòtesis, però bueno, es veu clarament que aquí hi ha un lloc on seguir estudiant, no? I també el que us deia, la baixa quantitat de dades, perquè sobretot en el cas de Gerri, aquesta dada la vam haver de treure perquè l'incloure-la en el model sí que donava un efecte, o sigui, l'abundància augmentava a Gerri de la Sal després d'haver plogut aquell dia, no? Però no podem associar tot l'efecte a una sola dada. Per tant, això, remarcar que cal seguir-ho estudiant. La nostra hipòtesi inicial era que esperàvem una major activitat a majors temperatures, i bé, més o menys és així, però quan la temperatura és extrema, l'activitat en general disminueix, i que això, entenent les diferències de disponibilitat hídrica a cadascuna de les regions climàtiques, doncs la precipitació podia tenir major o menor importància segons la regió, entenent que tindria més importància la regió mediterrània. Això no ho hem pogut comprovar del tot, cal seguir estudiant. I bé, això, i també el que comentava a l'inici de la sequera, veure quin paper tenen aquests abeuradors en períodes de sequera en regions més càlides. I bé, per últim, valorar una mica l'ús d'aquestes càmeres de fototrampeig. Nosaltres, bueno, jo ho he pogut valorar positivament perquè ens han aportat una informació complementària que no haguéssim pogut obtenir d'altra manera, perquè és una gran quantitat de dades, requeriria molt d'esforç de mostreig, i gràcies a les càmeres doncs, hem pogut fer aquests anàlisis. I a més, en algunes de les, o sigui, bastantes imatges apareixien potencials depredadors de papallones, que, o sigui, les imatges eren cada 30 minuts. Per tant, o sigui, aquí hi ha com una possibilitat d'estudiar la depredació en aquests abeuradors, també amb aquestes càmeres. Aquí hi ha, bueno, es veu aquí una quareta blanca i un cucut. I bé, això, doncs, obrir aquesta possibilitat, i que caldria fer un estudi de mercat a veure si hi ha càmeres amb millor qualitat d'imatge. Perquè jo el vaig fer en un inici, però bueno, es pot millorar segur. I res, per últim, doncs això, tornar a agrair a la institució, a l'equip del CBMS pel suport, i també al Mike Lockwood, que és el voluntari que fa el transecte del Catllà, i a la Blanca Font i el Josep Piqué, que són els que fan el transecte de Gerri de la Sal, i a tota la xarxa del CBMS. I ja està. Gràcies, molt interessant. Suposo que esteu d'acord amb mi, no? Perquè et fas una pregunta, te la intentes contestar i te'n surten 10. Vull dir que la història natural és ben bé per gent que no sigui mandrosa, eh? Perquè, no? Quique, vull dir, el que ens deia ell. Molt interessant. No sé, vull dir, jo crec que tota la institució està molt contenta d'haver-te ofert la possibilitat, o al revés, d'haver-te fet treballar amb aquest tema perquè ens ho vinguessis a explicar, eh? Vull dir, enfoca-ho de la manera que vulguis, però en tot cas tenim més informació que abans, novedosa, i cobra moltes portes, vull dir que esperem que vagis fent per aquí, camí per aquí, i ja ens n'enterem. Moltes gràcies, Clàudia. Gràcies. Merci.